de Teules Verdes. Així s'entristir després d'un dia gris, el sol radiant torna a sortir. Alcem la mà, juntes som més fortes. Alcem la mà, mai més sola no estaràs. Hi ha màgia a tot arreu, per tot aquell que creu que els somnis són reals. La bondat és per tot arreu. En Matthew Cuthbert s'endú una sorpresa.